I les noies de l'Occident han aconseguit una altra valiosa victòria davant les canteres per 3-1. L'equip mallorquí tenia el partit a les seves mans perquè s'han imposat en el primer i el segon parcial, però en el tercer ha arribat la sorpresa. Les Canàries han remuntat un 16-10 i han pujat el 2-1 al marcador. Tot ha quedat en un petit ensurt perquè al final la victòria ha quedat en el marcador mallorquí.